Vinga, nen, Aquí... a cagar. No, todavía no. Bueno, anem a per l'etapa més pensada, més difícil. De moment en sortim Manel i jo per aquesta meravella, de moment, fins d'aquí a 8 quilòmetres que vindrà la festa. Bueno, això és el que diríem un oasi. Més que oasi és que aprofiten aigua i llavors fan horta, palmerar, aquí sota hi ha cultiu i està molt bé. Ho aprofiten tot, Tot. Bonjour. Molt bé, Carrión. Nuestro ídolo, sigue, sigue, no paris. Estic gravant-te. Venga, que ya está, venga, que ya está. Saluda a la càmera. Mira tapón, t'has pegado, nene. Mira tapón. Molt bé, tio. Molt bé. Molt bé, Paco. Bé, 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 bé. Portato, 1647, Carrión. Marca 1640. 1647. Ya me acabo de nervio, me acabo de avanzar más. Vaya tapón tan marcado, ya está hecho, Pero, joder, tenía rampas duras, hay una rampa así subiendo al final al 12%. Bueno, Puertarrón, Molt bé, Manel. Vinga. Puertarrón, a veure. Hem fet 1651, hem començat a 1200. Quina borrada. Però bueno, suave, està aquí dalt. És com si estiguessis a Marte. Pararem aquí una estoneta i ja ho tenim. A veure si podem carregar aigua o alguna cosa. 1835 quilòmetres i mig, anem al 38 i pico, màxima cota feta. Uah. Desnivell acumulat 1064, duríssim. Ara si va el Manolet i tirem avall ja fins a hivern, és allò que es veu per allà baix.